A veure, Villar és una persona amb la que jo tinc una excel·lent relació, uh, una persona, no, no, no jo, el món del futbol té una excel·lent relació, és una persona que té condicions per ser uh, president d'estaments de, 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 esportius, però jo he pat amb Villar aquests darrers uh, setmanes i mesos i el Villar sap que el nostre candidat, que també és el seu, és platoní. A nosaltres ens agradaria que fos Platini el responsable nou de la FIFA, que fos el nou president de la FIFA i crec que com a frase espanyola i els clubs de l'estat espanyol i també el Barça, doncs hi ha un candidat que recolzarem, si és que no en trobem, evidentment, que no en surt cap altre nou que ens agradi més, serà el senyor Platini. Una cosa, el senyor Platini, ja que, que, ja que parlem del Platini, a mi, nosaltres som un fem defensor del fair play financer, és una, una opció que ell porta dos anys, tres anys lluitant, i en aquest aspecte, doncs, a mi m'agrada la gent valenta com el Platini, que li agrada que el futbol sigui net, que en el futbol aquests grans clubs propers de multidinaris o de fons d'inversió o, o, o de països, no?, alguns, països, alguns clubs són de, de països, pràcticament, doncs que no puguin tenir recursos limitats i que estiguin controlats i gestionats per la UEFA perquè al final ha una competència i una competició neta.